Ferrer, Catalana Occident, Feliu Franquesa, Lan and Lau, Moventis, Amabí i HB, patrocinadors globals de la Festa Major de Sant Cugat. La caseta del CPA torna aquest any aquí en aquest pàrquing de Josefina Mascarenyes, com podeu veure, amb molta gent, amb ball, dansa, amb bon menjar i també amb aquella taula on estan tots els polítics que acaben de venir d'aquest pregó a l'Ajuntament i han vingut aquí. S'ha de dir que la pluja avui ha sigut una de les protagonistes d'aquest primer dia de Festa Major. Moltes de les activitats nocturnes s'han ajornat, s'han suspès, però aquesta caseta del CPA continua. Per tant, nosaltres anem a veure aquest bon ambient i desitjar-vos bona Festa Major i ens veiem demà, que demà és Sant Pere. Bueno, de moment amb molt bona companyia, aquí acompanyat pels nous companys de Consistori i gaudint de la Festa Major, que malgrat la pluja doncs hem pogut arrencar, crec que prou bé, amb uns pregoners molt, molt i molt dignes. Què esteu menjant? Hi ha truita, que és el que jo he menjat en tant que era el més previsible que fos sense gluten, sí. I després he vist que hi havia pescaíto i altres coses que ens han servit. Com podeu veure, estan diferents partits de diferents formacions. Tenim el Pere Soler, tenim l'Álvaro Benejam, també tenim el Ferran Mira. Senyor, què tal? Expliqueu. Bueno, molt bé, no? És a l'inici de Festa Major. Hem tingut un pregó molt accidentat, amb molta pluja, però hi ha algunes tradicions, com aquesta, que és la inauguració del CPA, que l'hem fet de manera oficiosa, oficial, però que l'estem gaudint. Us animeu a ballar, Álvaro? No. O a ballar no sé, perquè jo faria el ridícul, però bueno, estem animats, això sí. També el Ferran Milla, senyor. A veure, Ferran, com ho podem fer? Sabem que ets molt bon xef, Ferran. Què està millor, el teu menjar
ui, un cable per aquí, o el menjar del CPA, qui cuina millor? Doncs mira, mireu, avui és molt important perquè aquí al CPA els que cuinen són els socis i els que serveixen són els socis. Per tant, el que us volem demanar a tots és que vingueu aquí i així de pas farem algun dineret. Sí? T'animes tu a ballar o no? Jo no. Jo L'Àlvaro tampoc, no? Jo ni cantar ni ballar. Preguntar-li a l'Aldo Ciprián, a veure si l'Aldo Ciprián s'anima. Aldo! Hola, què tal? Com estem? T'animes a ballar o no, Aldo? Jo sí, el que passa que necessito una parella per ballar. Ja, ara em posaré. I el menjar, què tal està? El menjar, com sempre, boníssim. A la fira està sempre boníssim. Es tracta molt bé. Que hi ha, veiem que hi ha gambes, hi ha una mica de tot, no? Hi ha una mica de tot, hi ha la tortilla amb ceba, que està boníssima. Ja us convido, si voleu, a tastar-la. A més, estàs amb els teus companys de plenari, de grup... Què més? Aquí no hi ha plenari, aquí només hi ha companys i ja està, i és el que es tracta. Parleu de política o no parleu de política? No. Parleu de política? El 75% del temps, ja està. Me n'alegro. Allà veiem també la nova alcaldessa, a Carmela Fortuny. Anem a veure si podem parlar amb ella una mica així, que ens expliqui. Li estan donant una samarreta. Carmela, què tal? Molt bé, molt contenta. Has pogut menjar alguna cosa o no? Sí, he passat, sí. Passada per aigua i molt contenta, i he pogut menjar una truita de patates magnífica. El teu primer any com a alcaldessa en aquesta festa major, en aquesta caseta del CPA, com ho portes? Bé, no, amb el Miguel? Una molt bona manera de començar la festa major, aquí, amb el president del CPA, molta gent, la gent molt animada, amb un cos de ball magnífic de totes les edats, i bé, i amb una cohesió, com sempre, doncs, ofereix aquesta caseta que ens acull i que li vull agrair, doncs, de tot cor. Doncs Miguel, ens han dit que estan menjant molt bé els polítics? Sí. Sempre és, la festa que tenim és especial, perquè tenim a la de sempre, a les nostres cuineres, a tal, i bueno, molt agraïts que vinguin, com cada any, i que bueno, que és la seva casa al final, no? Que és la casa de tots en Quatenc, que vindrà a la caseta, com el Pagre i Joan, doncs també la festa major, aquí a la caseta. Doncs moltes gràcies i us deixem menjar, que deu tenir gana, gràcies. CPA recupera aquesta cuina casolana que fan les mateixes persones del CPA, així que nosaltres anem també a recuperar una tradició de Televisió Sant Cugat quan venim a aquesta caseta, que és entrar a la cuina a veure què estan cuinant. Així que si em seguiu, ho anem a veure i anem a comprovar què estan fent. Hola! Hola! Què esteu cuinant? Pues estamos cuinando molta cosa. Molta cosa. Heu recuperat la cuina més, els del CPA, oi que sí? Esto, pero en cantidad, ¿eh? Oh, esto ahora sí que está haciendo una caseta como era antes. Jo estic colorant, a més, coses molt bones. Mira, Què hi ha? Mira, pots explicar? Hay pescadito, hay caramares, hay tortilla, hay pinchito, hay pimiento,
¿Qué más hay? Pimiento. Hay muchas cosas. Montadito, patata brava. Eso, montadito. De todo un poco, ¿no? De todo un poco. ¿Y cuántas horas lleváis aquí? Desde las 4 de la tarde. ¿Y ayer todo el día? Desde las 4. Y todo el día. Y todo el día, y mañana, y pasado, y el otro. Vamos, anem a veure, anem a veure una mica aquests fogons, perquè nosaltres tenim curiositat per saber què estan cuinant, com podeu veure hi ha una mica de tot. S'ha de dir que no podem cridar gaire i que ens... perquè estan ballant i a més ens hem colat, però sí que ens agradaria. Hola, què tal? Ja torneu a estar a la cuina? Tornem a estar a la cuina, si no això no funcionava. Hem de tornar una altra vegada, aquí estem. I esteu, imagino, molt contents molt i contents. Contenta. Sí, la pluja ens ha posat una mica així nerviosos, però bueno, ha passat. I estem aquí molt contents i la mar de bé. Heu vist que esteu fent de tot per de menjar? Tot. Tornem a fer de tot. Truita, tornem a la truita. Tornem a... Ara aquest any tenim pescaditos, calamares, peix fresc, la mar de bé. Mira, les dones aquí, cadascú a la seva feina i la mar de bé. Ens heu recuperat també lloc, aquí a Josefina Mascarenyes. Una altra vegada, això és la nostra sede, Josefina Mascarenyes, que si no, no podem muntar. És fins, això. Fins quin dia poden venir a provar la vostra cuina? Fins al diumenge. Avui, dijous, divendres... Avui és dijous, no? Dijous. Dijous, divendres, dissabte i diumenge. Ja no sé quin dia estic. Fins al diumenge. Diumenge tanquem. Doncs diumenge moltes gràcies i us deixem moltes acabar de cuinar, que teniu feina, eh? Sí, tenim molta feina. Moltes gràcies. A ver cómo cocinan aquí. Que después... Mira, mira, mira. Oh. Esto está para morirse. Está bueno, ¿no? Y aquí... Pabrón del piquillo. Pabrón del piquillo. No, padrón, padrón. Pabrón. Felicidades un año más por la comarca de la Fiesta Mayor. Por medio de cada trimestre hacemos alguna actuación interna y siempre lo más. Estem amb el Juan, un dels bailadors que acaba de ballar aquí a la casa del CPA, que sempre normalment veiem dones, sí. Però també hi ha homes que ballen. També n'hi ha. Sí. Pocs, per desgràcia, però encara en quedem. Quan fa que balles? Jo caballo flamenc, ara porto 5 mesos. Sempre m'he dedicat al ball, però flamenc fa 5 mesos. I per què flamenc? Bueno, necessitava, sempre he sigut a ballar i necessitava sentir. I és un dels estils de ball que et fa sentir. Què tal ballar a la caseta del CPA en Festa Major? Molt bé, la veritat que mai havia ballat, sí que estic acostumat a escenaris, però mai havia ballat ni a Sant Cugat ni a cap a caseta de cap escola andalusa i la veritat que l'experiència està molt bé. Per tant, animem també els nois a que vinguin a ballar aquí a la caseta del CPA, oi que sempre. Sí? Sempre, s'ha de ballar, no s'ha de tenir por, i menys un dia com avui. Doncs ja està, doncs moltes gràcies. A vosaltres, que vagi molt bé. Ferrer, Catalana Occident, Feliu Franquesa, L'Anna Lau, Moventis, Amabí i HP, patrocinadors globals de la Festa Major de Sant Cugat.